diguéssim, que es va resolent posant una mica de cada, diguéssim, no? Com una combinació de les dues, però sí, estem parlant d'aquestes paternitats dels anys 80, que ja eren fluixes, per dir-ho d'alguna forma, però si a més li sumem el fet d'estar separats, que encara ho diluïa una mica més, no? Clar. Tu dius, dic que et busco, però en realitat em busco a mi. No sé si t'has trobat una mica més fent aquest documental. Sí, m'ha ajudat a... Jo crec que l'altre dia ho pensava, que nosaltres, diguéssim, intentem sempre fer escriptura i reescriptura de les nostres vides, no? Tothom, en general. I d'alguna manera això ha sigut com una reescriptura del dol que ajuda a reubicar coses. Després de la teva mort sentia vergonya, no podia explicar res de tu i feia el que feien els altres, parlar de l'Ovidi Montllor. Clar, et vas veure eclipsada, tu, per aquesta figura de mite que tenia l'Ovidi, sobretot després de la seva mort. Jo crec que sí, és que hi ha un tema, i és que, clar, tu quan ets petit normalitzes una mica el teu entorn, no? Aleshores, clar, per mi era com, diguéssim, normal aquesta intermitència de relació amb el meu pare, que estava més basada en caps de setmana, en alguns caps de setmana, en vacances i tot això. I clar, quan va morir, que jo tenia 15 anys, no em va donar temps, diguéssim, de matar el pare, no? Perquè no estava encara de matar el pare en aquest sentit simbòlic que ho fem tots. Freudianament. Exacte, i que és universal, diguéssim, no és jo, és pràcticament tothom. I clar, el que jo vaig fer automàticament va ser com idealitzar-lo també, d'alguna forma, i agafar-me aquesta figura pública que a mi també m'ajudava molt a tenir-lo, en el sentit que, clar, de cop el podia escoltar música, de cop el podia veure en pel·lícules, i això era també una forma de no deixar anar, que a poc es va anar convertint en que estava molt més vinculada a això públic, que no pas a uns records que finalment sí que en tinc, no? En tinc alguns, però que al costat de la figura pública són petits, són fragmentats, i que d'alguna forma em feien sentir que no n'hi havia, que gairebé no n'hi havia, perquè no els validava tampoc. Clar. Tu en algun moment al documental et preguntes si ell t'estimava, però realment veiem gràficament mostres d'estimació, o ho semblen, no? Missatges que t'escrivia l'Ovidi on et deia explícitament que t'estimava. Sí, totalment. El que passa és que aquest nou procés de dol des de la distància a mi m'ha permès, i crec que aquí va haver-hi un exercici molt fort de despullar-se, diguéssim, d'entrar, diguéssim, al més profund de les teves emocions quan dintre del que podem dir relacions paternofilials travessades per la mort, i crec que el preguntar-se si t'estimaven és una pregunta que ens fem tots.